Com esteu? Ruixats i tempestes localment forts aquesta tarda de dimarts, sobretot concentrats al Pirineu, Prepirineu, Catalunya Central i de forma més aïllada en altres comarques del prelitoral i de la costa. La bona notícia és que a partir de les 8 aniran clarament a la baixa i que esperem que només en les primeres hores de la revetlla pugui haver-hi encara algun xàfec més aïllat, més puntual, que es vagi desfent. Per tant, bona part de la nit d'aquesta revetlla de Sant Joan l'esperem sense precipitacions. De cara a aquest dia de Sant Joan serà més assolellat, algunes nuvolades a la tarda, alguns xàfecs, però més puntuals, sobretot a la Catalunya Central o punts del Pirineu Oriental. També hi haurà, en aquest cas, tempestes a l'interior del País Valencià. De cara als pròxims dies, la segona part de la setmana l'esperem estable i, bàsicament, amb domini del sol. I les temperatures, tot i que seran una mica més baixes aquest dia de Sant Joan, pujaran clarament els dies vinents. Fixeu-vos, diferència de temperatures entre aquest dimarts i divendres, màximes clarament per sobre dels 30 i fins i tot dels 35 graus de cara al cap de setmana. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos vostres.